Diada Nacional de Catalunya i el municipalisme català, amb l'Associació Catalana de Municipis, com sempre, al costat de la nostra autoafirmació d'identitat, al costat dels anhels col·lectius de llibertat, al costat de tots els avenços nacionals i també al costat de les nostres institucions. Un cop més, des del municipalisme català, demanem també aquesta unitat necessària d'acció de les pròpies institucions per tal de poder anar acompanyats amb el que el propi poble ens demana. I en tot cas, amb la complicitat dels municipis, dels pobles i ciutats del nostre país per fer que de Catalunya sigui el somni que tots i totes vulguem construir. Catalans i catalanes, bona diada a totes i a tots.